fidels una mica al nostre estil, us hem convocat avui per donar a conèixer la llista, els 5 primers llocs de la llista electoral de cara a les eleccions de maig. En quant a la llista, doncs comentar-vos que les 5 primeres persones, Marga Salvador, que és restauradora, anirà a la posició número 5, en Joan Roig, que és biòleg, anirà al número 4, Rosa Camps, que és informàtica, anirà al número 3, també està treballant en aquests moments, l'Arnau López, que és educador social, just darrere meu, i el número 1, que encapçalaré la llista, seré jo, que soc Jaume Soler, soc enginyer agrònom, i mirarem, doncs, això, amb tota l'empenta que creguem que ens dona la feina feta ja amb aquesta tercera contesa que assistirem i que estem convençuts del nostre creixement, i d'entrar i aconseguir el regidor, doncs, que esperem que puguem fer força feina, no? Menjadors escolars gratuïts als infants de persones aturades, també la cessió dels horts urbans que té l'Ajuntament de Terrassa a col·lectius d'aturats perquè ells puguin treballar-los, i sobretot una de les coses concretes que sí que creiem que des de l'Ajuntament es pot fer és aturar el procés de privatització dels serveis municipals que s'està duent a terme i sobretot de l'Hospital de Terrassa, que és un procés actualment que està bastant obert i avançat. Una de les denúncies que ja es va fer fa 4 anys quan es va presentar la CUP i una demanda que es feia a l'Ajuntament era no limitar la participació de les entitats al ple, una cosa que encara no està resolta. També s'ha denunciat públicament en nombroses ocasions el poder sotmetre a control l'elecció dels càrrecs electes i que hi hagi una transparència real pel que fa als sous dels regidors i de les despeses de l'Ajuntament. Agraeixo molt la invitació de la CUP de Terrassa i sempre és un plaer poder participar i ajudar en les noves candidatures o les candidatures que repeteixen altra vegada a presentar-se a les eleccions municipals i poder donar el nostre suport des de l'experiència també de 4 anys en un ajuntament d'un tamany considerable. Són 67.000 habitants a Vilanova i la Geltrú i per tant d'alguna manera cal especificar que les candidatures d'Unitat Popular actualment estem presents en 7 ajuntaments capitals de comarca, un total de 27 regidors en 19 ajuntaments, però especialment importants són aquests capitals de comarca i especialment important és que en les properes eleccions municipals ens presentem a 22 capitals de comarca, incloses les 4 capitals de província del Principat de Catalunya. Des dels espais democràtics i des de la participació de la societat i el seu empoderament caldrà replantejar les noves vies per continuar vivint o augmentar el nostre sistema de drets socials i el nostre sistema de benestar social alhora que impulsem l'economia sense perdre les conquestes democràtiques i socials que hem guanyat durant tots aquests anys gràcies als moviments socials, gràcies a la societat civil i gràcies al moviment democràtic. Aquesta és d'alguna manera el nostre paper als municipis i aquest és el paper que es desenvoluparà aquí a Terrassa i que es desenvoluparà en més de 80 municipis arreu del Principat de Catalunya i probablement en candidatures que en els mesos propers es donaran a conèixer i que faran el centenar segurament de cara a les municipals.